Què toca ara? Socials, el tema aquell de la prehistòria. Socials? Quin rotllo? Però si tot ja està inventat. Per què nosaltres que som de l'era digital hem de tornar enrere? Però si tot està molt xulo, sobretot com ho explica la profe. Sí, aprenem molt. T'has parat a pensar mai quantes generacions han passat des de l'aparició de l'ésser humà? Ni idea. Tu sempre fent preguntes tan rebuscades. Hola, bon dia. Soc la doctora Perot. I jo sóc en Smith. Actualment, com ja sabeu, i que està demostrat científicament, l'esperança de vida per a un humà és de 80 anys. Però el que no sabeu és quantes generacions han passat des que va existir el primer humà? On va? Si contem que ara tenim descendència als 30 anys aproximadament, la suma seria de 2.500.000. més 2.016 anys restants. I això ho dividim entre 30, que són els anys aproximats que tenim descendència. I el resultat seria 83.401 generacions en total.